Benvinguts al podcast Per què Futbol? Avui comença un projecte que espero que sigui llarg i ple d'alegries. Un projecte que jo, l'Eduard Boada, inicio amb moltes ganes i molta il·lusió. Per què Futbol neix d'una frase a pel·lícula, aquesta. People will want to go to it because you're passionate about it and people love what other people are passionate about. El tall de La La Land em va quedar clavat al cor en el moment que el vaig escoltar. Em va fer pensar en el fet que sovint tendim a menystenir les nostres passions i a vegades també les dels demés. I fa ràbia perquè crec que hi ha poques expressions tan pures com la d'un apassionat explicant la seva passió. Al final, la visceralitat i les emocions que se'n desprenen són úniques i, per tant, vertaderes. Per això, en aquest podcast, volem parlar d'emocions, de passions i de veritat. El pretext serà senzill. A partir de 4 preguntes claus, buscarem el significat del futbol pels nostres convidats i aquests ens exposaran els seus millors i pitjors records per acabar sabent per què durant dècades de la seva vida han seguit aquell esport on 22 persones es vesteixen de curt i persegueixen una pilota. Així doncs, a Per què Futbol no parlarem de futbol, parlarem de nosaltres mateixos. I si tot va bé, també sentiràs que parlem de tu. Explicarem com aquesta passió ens ha anat acompanyant durant els anys i com ha deixat petites cicatrius, diferents records que ens van dur per un moment a la felicitat. Perquè al final es tracta d'això, no? De ser el més feliços possibles amb tot això que ens envolta. Sigueu totes i tots benvinguts a Per què Futbol. El nostre primer convidat el coneixereu per la seva traça amb les anàlisis futbolístiques i la literatura, amb el número 1, Albert Blaya. Hola Albert, benvingut als estudis d'UPF Ràdio, aquí al costat de la redacció del Diari de Barcelona. Com estàs? Què tal, Edu? Doncs encantat de ser aquí. T'haig de dir que em fa una mica de por ser un cinèfil com tu, que ja has començat amb La La Land i dic, jo, ostres, aquí vaig una mica més perdut, m'agrada el cine, però bueno, intentarem estar a l'alçada. No, ja et dic, aquí les meves passions les he portat a relluir. Entre el cine i el futbol, doncs m'he dit, mira, faré un altre podcast. Bueno, l'Albert el podeu seguir a Twitter, @BlayaSensat, a Twitch, al seu Medium, on ha escrit coses precioses barrejant futbol i emocions, i segur que l'heu sentit a RAC1 o a Esport 3, on estaràs cada dilluns. Els dimarts, en principi. Cada dimarts a Esport 3. I dic, bueno, sense més preàmbuls, vull dir, a veure, Albert, anem a fer la sacada de centre. Aquí ja t'he dit, són 4 preguntes claus per anar parlant una mica del tema. I la primera és, si l'haguessis d'explicar a algú què significa el futbol per tu, com l'explicaries? És una pregunta d'aquelles, per començar, no està gens malament, la veritat. Jo definiria el futbol, per mi és com un cap de setmana, és a dir, un cap de setmana etern en el que sempre hi ha un racó, un motiu per passar-ho bé. Al final et pots trobar que és un dimarts o un dimecres, no? Que normalment la gent doncs, no està massa feliç, no? Perquè és al mig de la setmana i encara no acabes de veure la llum al final del túnel, però per mi la Champions, per exemple, entre setmana, és un motiu per estar molt feliç, per estar molt content. Els dilluns ja comences a pensar en el cap de setmana següent o en el partit del diumenge. Per tant, diríem, el futbol m'ajuda que la setmana sigui com una mica un cap de setmana allargat. I això per mi és fantàstic. I també, òbviament, jo conto els meus records moltes vegades en futbol, inclús els anys, no? Per mi els anys van amb temporades, van amb records dels partits, amb dates clau. És molt friqui tot això, no? Però jo crec que tots els que ens agrada el futbol, d'alguna manera, quan parles d'alguna cosa que ha passat a l'abril, dius, ostres, sí, una setmana abans dels quarts de final o de les semifinals de la Champions, i ens anem entenent, i és maco trobar també gent doncs, que ho comparteixi i al final que ho visqui de la mateixa forma que tu. Sí, totalment. Això últim de les temporades, bueno, no haurem parlat amb amics, la broma de... Quina estem? Bueno, és la temporada... Ara estem a la temporada 21-22, vale, llavors aquest any funciona així, tal, no sé què, vull dir, sí, això estructurar els anys per temporades, la veritat que m'ha fet molta gràcia. Bueno, bona sacada inicial has fet. I bueno, jo el volia preguntar, que és molt curiós, perquè l'Albert i jo ens coneixem, bueno, ens havíem conegut per internet molt de temps, a l'Estadi Johan hem estat fent coses, i jo sabia que eres jugador de bàsquet, que és una cosa que no passa res, que et pot agradar el futbol sent jugador de bàsquet, però que m'ha fet molta gràcia perquè era com... Al final se't dona molt bé l'anàlisi futbolístic, però tota la vida has jugat a bàsquet, no? Sí, des de que tenia 7 anys, vull dir que... I la meva família és tota de bàsquet, els meus cosins, els tiets, els meus pares van jugar a bàsquet, però també en sóc molt de futbol. Llavors són dues passions compartides. Jo sempre he jugat a bàsquet, però també m'agrada molt jugar a futbol al pati, amb els amics, sempre
hi havia algun any inclús que vaig dubtar de canviar d'esport, però al final no em vaig atrevir. I sí que és veritat que amb el pas dels temps l'obsessió pel Barça, no, aquesta, diríem, gairebé malaltís, doncs em va portar a endinsar-me més i més en el futbol i cada vegada mirar més partits, més equips i descobrir doncs, més coses. I ha sigut una miqueta, diríem, el Barça ha sigut el niu de tot el que ha vingut després, no? A partir d'una passió molt concreta, que molta gent comparteix, però que hi ha molta gent que és del Barça i no mira més partits, doncs jo em vaig començar a adonar que sí, que m'agradava molt mirar més partits, que m'interessava molt el futbol, i en aquest sentit doncs, vaig anar mica en mica aprofundint una mica més, i el que és cert és que el bàsquet també dona una altra mirada, perquè hi ha punts compartits entre els dos esports i et permet, doncs, a vegades, diríem, relacionar-los, i és realment molt interessant. Clar, per mi la segona pregunta hauria de ser, i llavors com neix aquesta passió pel Barça? És a dir, bueno, evidentment, doncs, el bàsquet i el futbol ja ens l'has explicat, però per què el Barça a casa teva? Sí, el meu pare és abonat, el meu avi, el pare del meu pare ho era també, llavors doncs, jo ho he heretat i he anat des de sempre al Camp Nou, encara que sigui de Manresa, no? Que a vegades que vinguem de molt lluny, sí, exacte, però sempre he anat al Camp Nou, i per tant jo crec que el fet de poder-ho viure en directe, inclús tinc una foto allà quan vaig sortir al camp, els jugadors, la típica foto de soci, amb Kluivert, Puyol, doncs deuria ser el 2001 o 2002, jo estava allà, i això són records que mica en mica doncs, també et van formant com a personalitat. El fet de viure molt a casa també, que el meu avi ara té 90 anys, però cada dia que juga al Barça ve a casa i repeteix doncs, l'alineació de l'any 40 des de fa 20 anys. Llavors doncs, són coses que mica en mica han anat cada any i han anat fortificant aquesta relació amb el Barça, i òbviament ara ja és pràcticament doncs, el meu dia a dia, gira al voltant del Barça, tot i que a vegades costa entendre per l'entorn, inclús pels meus pares, a vegades, ostres, què estàs mirant ara? Doncs, bueno, el cadet del Barça o el juvenil. No, totalment, perquè jo crec que a vegades el pretext de, bueno, doncs, vaig a mirar Barça, doncs perquè sóc aficionat del Barça, i m'és igual si miro, és que tinc molts amics que tant poliesportiu com seccions, com categories inferiors, és el fet de, bueno, doncs, és que a mi m'agrada veure el Barça, llavors m'és igual el que posin, jo vull veure jugar al Barça, i que això és una passió que a vegades costa com de dir, bueno, ja ets prou friqui mirant futbol de grans, no miris futbol de petits, llavors et dic, em fa molta gràcia perquè, bueno, és una manera també de... Si em permets, és que el fet de mirar el Barça, jo crec que ara que sembla que no hi hagi il·lusió, o que costi molt, el fet de mirar categories inferiors és un motiu per reforçar-la, no? És com una manera de creure, i encara que no hi hagi res, perquè sempre t'obligues a trobar algun jugador que t'interessa i ja comences a flipar-te, no? De dir, hòstia, aquest tio té molt bona pinta, i les típiques frases que es diuen que sempre intentes no caure, però és que al final és inevitable. Jo recordo l'any passat o fa 2 amb Gavi i tots aquests jugadors que era com, hòstia, és que Gavi és que segur que arriba, i ara, clar, et fa molt més feliç perquè és com si tu haguessis format part i realment no has fotut res, no? Però realment també t'hi sents una mica feliç de dir, hòstia, hi ha arribat això, el crac que tenim a l'estadi, el Roger Rodríguez, no? Segur que aquests sí que des de que són alevins se'ls mira, i per tant, clar, també hi reforça molt l'enllaç amb el futbolista. Clar, però en part, és que dius, jo aquí no hi he fet res. Bueno, has fet el fet de que tingui sentit pel club televisar una cosa com és la progressió d'aquests nois joves. Evidentment, el club us ho deu televisar per poder-ho fer, però en part també, si hi ha una afició que ho segueix i tal, vull dir, això jo crec que és, potser ho fan tots els clubs, però jo també crec que és molt especial també del Barça, no? Això de mirar-se categories inferiors i fer com les projeccions de com seran les següents estrelles, que això et dic, jo crec que a tots ens agraden aquestes frases mítiques de tiene 13 años, però va a ser el siguiente Busquets, Messi... Fica el nom que vulguis. Posa el nom que vulguis, no? I et dic, jo crec que és... Que està bé, que fa club, i que jo crec que al final ens acaba donant com una visió més global de ser el Barça és algú més que només seguir els partits quan juga el Messi, o... ja et dic, o anar al Camp Nou de tant en tant. És que tot això que dius, si t'hi fixes al Barça té una estructura, si ens posem una mica molt friquis, com de workbook d'anglès, Hi ha els espais en blanc, les mateixes frases sempre, l'estil és, el Barça és no sé què, i sempre és el mateix. I dius, canvien els jugadors, sempre segueixen el mateix, tot i que nosaltres mateixos tampoc tinguem gaire clar ni què és l'ADN Barça, ni què és l'estil Barça, perquè si t'hi fiques, cada entrenador que arriba al Barça, ara Koeman, sortia a l'entrevista al Mundo Deportivo, a l'Esport, i li demanen sempre el mateix, no? Els 3 centrals, de què és l'estil. Jo crec que també això fa molt emocionant el poder ser del Barça, perquè és com pràcticament un estudi sociològic del que és aquest esport i aquesta afició, que és tan particular com la del Barça. Sí, no, totalment. Jo crec que és això, ser del Barça és una cosa que és molt difícil d'explicar, no en tant que no pel fet de seguir el futbol, sinó explicar-li a algú les bandes, no? El cruyffisme i el llunyisme. I fes d'entendre que hi ha bons i hi ha dolents, i que
vull dir, no sé, hi ha tots uns afegits de ser culer, i ja et dic, segurament també hi ha altres clubs, i potser ho desconeixem també perquè el futbol està una mica per això, no? Per anar descobrint per què les passions d'altres clubs i d'altra gent del món del futbol, però bueno. Jo el que et volia preguntar és, tots tenim un per què que ens fa aficionar-nos, jo sempre ho he dit, el meu Twitter està ple, a mi el fet de... Jo he sigut sempre molt de Puyol, però quan apareix Messi se perd un nord. Llavors, quin és el jugador que diries, va ser aquest, a partir d'aquest jugador per mi canvia, saps, la perspectiva i és com no me'l puc perdre mai. Home, jo crec que també Messi. Sí, no, a veure, per edats... Per edats, més o menys, és el mateix. Si tiro una mica enrere, diria que Ronaldinho, no? Que va ser el jugador que potser el 2004... Jo ja començo a tenir una mica més de consciència futbolística i a partir de llavors, clar, descobreixes el futbol des d'una altra perspectiva, perquè jo recordo una anècdota que el meu pare sempre em deia de petit, que jo sempre deia que volia ser el Madrid. Ja hem començat malament, Sí, perquè era l'equip que tenia los Galácticos, clar, no? Tenia els millors, i jo, clar, per perquè collons haig de ser al Barça, sí. Aquells jugadors que no guanyem títols, tampoc m'ho passo bé, no hi ha grans estrelles, i el Madrid, clar, tenia el Ronaldo, el Zidane, etc. Sí, de cara a la galeria. I el meu pare estava molt preocupat, i realment va arribar una preocupació límit, i llavors jo crec que l'arribada de Ronaldinho doncs, va salvar el meu pare del cataclisme, perquè és que estava a punt de fer-me del Madrid, i en aquella època jo crec que ara ja no me'n recordaria, realment, ja quan fas aquest canvi de tan petit, aquests nanos que sempre canvien d'equip, sí, amb el que guanya, que ara fan molta ràbia, però quan ets petit realment és una cosa molt del dia a dia, i llavors realment jo crec que Ronaldinho va ser el jugador que va canviar la meva perspectiva. Sí que és cert que va ser efímer, que també era petit jo, per tant no tinc aquell lligam com si amb Messi, que òbviament jo crec que Messi és el jugador que ha portat la bogeria més fins al límit, i crec que tots hi coincidiríem. És una llàstima que no l'hem pogut acomiadar, perquè recordo els adeus d'Iniesta i de Xavi al Camp Nou, jo hi era, i va ser super emocionant, de llagrimeta, però clar, el de Messi sempre hi pensava, era una cosa que sempre tenia en ment de com serà, no? I al final ens l'han arrencat així de cop, i és com si haguessis tingut un accident, no? Que t'has quedat sense una cama o sense un braç, així de cop i volta, i és dolorós. Sí, i a més, bueno, parlant d'això del comiat de Messi, el fet també que ell sortís dient que es volia quedar, és com que tot ho fa com molt més dur, perquè és com, no, si jo també volia que et quedessis. Sí, no, és totes les parts coincidien que la millor opció era quedar-se aquí, i que al final sortir és una d'aquelles coses que jo encara... Per mi encara és com si visquéssim en una simulació, t'ho juro, perquè és que el veig vestit al PSG, vaig veient coses a Instagram, a Twitter, i és com... Vull dir, hi ha un error aquí, saps? No està funcionant bé la cosa, però bueno, Messi és tot un tema, però et volia preguntar per una cosa que has dit que és molt interessant, que jo crec que tots ens plantejarem algun dia. La primera és si tindràs fills, i llavors la segona és si els tens, els inculcaràs ser del Barça o que puguin ser el que vulguin. És a dir, poden ser madridistes. Home, a veure, queda molt bé dir que sí, no? Que òbviament que seràs un pare que li permetràs ser... Però clar, el Madrid, a veure, és difícil, perquè clar, és que sobretot la forma que ho visc jo, que al final si estic tot el dia parlant del Barça o pensant en el Barça, ostres, haver de confrontar amb discussions... Ja les tinc a casa, i la meva família són del Barça, però les típiques discussions sobre el Barça hi segueixen sent, Vull dir que no m'imagino ja si fos del Madrid. Per tant, crec que no hi hauria opció. No deixaria triar, la veritat, seria un pare restrictiu en aquest sentit, Bueno, al final ja és això, vull dir, al final hi ha coses que jo crec que són invariables, o com parlar-li en català al teu fill, coses així, doncs català i del Barça, i llavors ja començarem a discutir. Però bueno, i ja abans de canviar de preguntes, et vull preguntar per una cosa que, com ho veus tu? Has dit que has sigut abonat del Barça tota la vida, sí, no? I creus que el fet d'anar al Camp Nou t'ha fet sentir-ho més, millor, com vulguis dir-li, o creus que sense haver anat al Camp Nou podies haver també tingut aquesta passió pel Barça? Hi ha molta gent que no hi ha anat mai i és molt apassionada. Vull dir que penso que això al final tampoc... O sigui, sí que hi té una relació, però que hi pot haver molts casos en què no, o molta gent que no té l'opció perquè viu molt lluny, etc. Però sí que és cert que el fet d'anar-hi reforça molt més, no? El fet d'anar un dia de partit al Camp Nou, de poder viure l'ambient en nits grans, no? En un estadi de, clar, 100.000 persones, que jo quan era petit sempre flipava perquè era molt més gran que Manresa. I clar, jo no ho entenia, vull dir, és que no m'entrava al cap, i poder, quan hi ha els mosaics, no? Quan es canta a capella a l'himne, quan hi ha moments realment d'èxtasi, que costa, també el Camp Nou costa a vegades, no? Perquè és una afició adormida a vegades, no? També, bueno, molt tribunera en aquest sentit, sí. I costa molt, però quan són realment especials, no? I això fa que el futbol, òbviament, es visqui d'una forma molt diferent, que les victòries doncs, tinguin un gust com si haguessis guanyat la Champions, qualsevol victòria amb un partit més o menys disputat, i les derrotes, clar, el tornar a casa amb l'autobús, allà a Manresa, amb la penya, que sempre es porta al cava per si passa alguna cosa, i el dia que no, doncs, bueno, no el fotem igual, però clar, no té el mateix gust, no? Allò d'arribar a casa allà, jo què sé, un diumenge a les 12 i pico o 1 de la nit, quan els dilluns havies d'anar a l'Insti, no? Es feia dur a l'hivern, a més, jo recordo es feia dur, però valia la pena sempre, perquè tenies anècdotes i coses per explicar. Sí, no, jo crec que una de les coses grans que recull el Barça, al ser també una massa social tan plural i tot això, és que cadascú
el té com, no un miniclub, però és un club molt global, interconnectat, però alhora la penya de Manresa, i que per gent que és una cosa superfamiliar, que a dia d'avui sembla com que és molt difícil, que això només queda pels clubs de barri, pels clubs més petits, i hi ha molta gent que entén el Barça, per molt que sigui un transatlàntic, que l'entén com la seva cosa típica de barri, dels diumenges anar tots junts a l'estadi, tornar amb la mateixa colla amb el bus, i que al final és com molt més romàntic del que és un club tan gran com el Barça, que al final té fans arreu del món, i a dia d'avui no és un club dels petits que diries, això és on hi ha el romanticisme. És que el Barça és un gran club, però amb ànima de club petit. A mi aquest sempre penso com... Torno a parlar de Manresa, però és que Manresa sempre diem tots que és una ciutat amb ànima de poble, perquè molt botiguera, no?, en aquest sentit, i el Barça té aquesta cosa, no?, una mica carrinclona, inclús, fins i tot, no?, que és estrany de trobar en els grans clubs, que a vegades també són grans marques, i és cert que el Barça ho és, però si vius aquí a Catalunya, i l'has viscut sempre, el Barça sempre serà una cosa a vegades fins i tot certament irònica, no? Com petit en alguns casos, perquè tot el que ha passat amb l'anterior junta sembla que estem parlant d'una empresa familiar mal dirigida. Per tant, té aquests paral·lelismes que no deixen d'alimentar també el relat del Barça i el per què ens agrada o per què ens interessa tant, perquè inclús en els pitjors moments del club trobem punts per l'humor, punts per riure de nosaltres mateixos i per fer molts memes, no? Sí, no, la veritat que som una base, som un conjunt d'aficionats bastant peculiars, la veritat. Però explicada ja la baixa passió de l'Albert, fem un viatge en el temps i obrim el bagul dels records. A veure, aquesta cançó l'havia de fer servir sí o sí. Si havíem de parlar de records, jo vaig pensar el Remember When havia de sortir sí o sí. A veure, Albert, primer record futbolístic. M'has parlat del Ronaldinho abans, però vull que m'expliquis això. Quin és el teu primer record futbolístic que et ve al cap? Doncs la nit del Gazpacho. La nit del Gazpacho de Ronaldinho, precisament, que és quan jo estava al Camp Nou, va ser, no sé si va ser el primer partit, però sí que és el primer que recordo. I potser tinc altres records abans, d'algun partit del Barça o de futbol. Recordo també haver mirat unes semifinals de Champions del Madrid-Juve, al vell camp de la Juve. El meu jugador preferit quan era petit era Pavel Nedved, no sé per què. Comprava les guies Marca cada any i era el jugador que més em cridava l'atenció, no diguis per què. Jo recordo meva àvia dient, no, és que has d'anar a dormir, jo que no vull. I deies que no volia, tenia pot ser 4 anys o 5 i era bastant friqui tot plegat. Però aquell partit sí que el recordo perquè era a les 12 de la nit, vaig anar amb el meu pare i amb la meva mare i clar, va ser una nit molt emocionant i sempre que ara tornes a veure el gol famós de Ronaldinho, va ser més, jo estic al gol sud, va ser l'altre gol i clar, recordo l'impacte d'aquell xut tocant el pal i la reverberació del camp, no? Tot el soroll que semblava que es movia a l'estadi, que llavors quan has anat viscut, però la primera vegada que ho vius i ets petit, doncs sempre et queda més marcada i potser és el primer gran record que tinc a nivell futbolístic. Clar, no, a més, això que has dit de com es mou l'estadi és molt graciós, perquè aquí a Barcelona hi ha el sismògraf, que calcula els terratrèmols, i és brutal, perquè els dies grans, per exemple, me'n recordo el dia al Bayern de 2015, vull dir, va haver-hi com si hi hagués un mini terratrèmol va sortir als diaris a Barcelona, però que per posar en situació el partit del Gazpacho va ser un 3 de setembre de 2003, Barça-Sevilla, va debutar Ronaldinho i el Barça va guanyar 1-0 amb el gol de Dinho, si no m'equivoco. I ara hem d'anar, jo començaré per lo agradols, que és quin és el teu pitjor record futbolístic? El meu pitjor record futbolístic n'hi ha uns quants, per desgràcia. Per desgràcia n'hi ha uns quants. Si xama cronològicament, te'n tiro algun. Així, un dels primers que vaig tenir va ser segurament el 2011, que justament és l'època més gloriosa del Barça, però la final de Copa, hòstia, sí. Jo recordo aquell partit com una tragèdia, perquè és que, clar, era un moment molt... A més, el meu millor amic és del Madrid. Aleshores, en aquella època estàvem molt units, però clar, hi havia uns piques... A més, ell és molt futbolero, jo també era molt futbolero, i sempre hi havia unes discussions que allà al pati que, arribaven bastant lluny. I clar, jo recordo que portàvem dies parlant d'aquella final, i ell em deia que guanyarien, jo li deia que era impossible. I clar, recordo el gol de Cristiano, jo pensant-me que era fora de joc, no sé per què, tota l'estona pensant-me que era fora de joc, i aquell partit, a més, el xungo és que no el disfrutes, no el gaudeixes, i ara quan el vaig tornar a veure, l'he vist bastantes vegades, però hòstia, és que va ser un partidàs, no? I en aquell moment era tot tan nerviós, i a més era petit, clar, tenia 13 anys, 12 encara, clar, era petit i no el vivia, però sí que recordo que va ser molt dur, em vaig tancar al lavabo després del partit allà una estona, no volia sopar, i després ja sí que èpoques més d'aquí el que recordo més i el que em va fer potser més mal va ser el 4-0 d'Anfield, no? Perquè sí que és cert que el de la Roma, per exemple, va ser tan ridícul, tan inesperat, que gairebé és com... Jo estava mirant el City-Liverpool de tornada i anava ficant de tant en tant al Barça. Jo estava al súper, vaig anar a comprar. Doncs imagina, clar, era com un tràmit. Exacte, i jo quan veig que fan el 2-0 dic, hòstia, què està passant aquí? Ho fico, i a mesura que passava el partit vaig veure que el Barça estava jugant molt malament, per dir jugant, perquè no estava ni competint.
i em vaig quedar allà mirant el partit i recordo que, clar, amb el 3-0 jo no m'ho creia, jo esperava que el Barça marqués un gol. Al no arribar va ser l'eliminació, va ser com un cop de... A més, era l'última temporada d'Iniesta, era com, hòstia, en sèrio ha de marxar així, d'aquesta forma? Les imatges seves un cop el canvien, clar, és que el canvien, derrotat total. Exacte, entrant Dembélé al minut 83, que hosti, tens a Dembélé a la banqueta i no el treus fins al 83, no sé, recordo imatges com... Tot era... O sigui, no sé, no m'ho creia. I en canvi la temporada següent el Barça va jugar bastant millor. Sí. El partit d'anada, clar, amb 3-0 el Liverpool, que era molt millor equip que el Barça i que físicament de ritme anava molt per sobre, però el Barça va competir molt bé. I la tornada, la primera meitat, aquell 1-0, el partit, jo recordo que estava bastant controlat, el Barça va tenir ocasions i vaig pensar, jo estava amb un amic mirant el partit també a casa meva, un amic que sempre que hem quedat el Madrid ha guanyat la Champions, bueno, bé. hem mirat totes les finals, vull dir que ja portàvem a la sort en aquest sentit. Aquesta combinació potser no s'ha de repetir. De fet no es repetirà més perquè l'última vegada també va anar molt malament i estàvem allà i estàvem parlant de comprar les entrades ja, el vol, diguem, anem a Madrid, hòstia, clar, és que a més era a Madrid la final, és que si no pots anar al camp veus l'ambient i estàvem animats, no? I a la segona meitat va ser absolutament igual, no? Tampoc es competeix, l'equip es desfà, veus que no hi ha reacció perquè el Liverpool òbviament és molt millor equip que la Roma, però és que clar, un 4-0 i a més el gol de córner, no? I allò va ser, jo pensant, no val, és que no pot valdre això, vull dir, què fan els jugadors? Et resignes com a creure que segur que estan fent trampes, no pot ser que ens hagi passat això, no? Exacte, no pot ser, i 2 anys seguits, i a més les imatges de Messi, no? De Messi amb tot Anfield rugint. Jo recordo més, vaig fer la crònica per l'estadi, i clar, va ser dur. Jo, mare, ara segur que vols escriure, Albert? I jo, sí, és que necessitava escriure-ho, perquè és que no entenia el que havia passat, no? I 2 anys seguits, i llavors ja sí que dius, bueno, a la Champions et resignes, perquè aquell any era jo l'any que ho veia més a prop, més la final era Ajax o Tottenham, que eren 2 rivals bastant assequibles pel que és el Barça, sobretot el Tottenham, que hi va acabar arribant, i bé, jo crec que era l'any que més a prop ho ha tingut el Barça. Sí, la veritat, hi havia una de les cròniques que es va fer el dia següent, era de l'Albert Martín Vidal, el del diari Ara. Crac, Que sí, una bèstia. A veure si tenim la sort de portar-lo per aquí. I venia a dir que era com... És que ja l'havíem guanyat, era la 6ena. O sigui, si tu passes Anfield, ja la tenies. Però bueno, vaig per parts perquè has dit coses molt interessants. La final de València, 2011, final de Copa del Rei, el Barça immers en un match boig, frenètic, on havien jugat Lliga, Champions, tornada de Champions i final de Copa, vull dir que va ser supercrispant. I per mi, d'aquella final de Copa se'n desprèn una cosa que fins aquell moment jo crec que com a culer no teníem, que és que pots perdre. Que pots jugar molt bé i tot i així no guanyar. Saps? La sensació de dir, és que el partit és perfecte. O sigui, el Barça ho va fer tot bé. I tot i així, saps? I els dolents, i els rivals, vull dir, i el Madrid doncs, van aquelles patades de l'Arbeloa, crec que són, aixecant el Villa, saps? I te n'adones que per molt que tu et creguis el discurs aquest del futbol al torn al que li dones, mentida. Per molt que juguis molt bé pots perdre. I era molt... Clar, aquella època es va generar un relat sobre entorn al Barça des del propi Guardiola i també els jugadors com... Clar, érem els bons, no? Clar, I tu t'ho creies com a aficionat. Clar, sobretot com a nen... Això és fortíssim. Clar, com a nen tu et creies que eres el bo i que havies de guanyar. O sigui, que havies de guanyar les eliminacions de Champions de Chelsea, Inter. Clar, jo era al Camp Nou els 2 dies. El dia del gol del Bojan, jo recordo que em vaig girar a buscar el meu pare perquè, clar, estava a l'altra banda, no sabia que l'havien anul·lat i era el pas a la final i veig que la gent, de cop i volta, comença a dir, ostres, què està passant aquí? Clar, no t'ho creus. I el dia següent dius, ostres, com és que no hem passat si som al Barça, tenim a Messi, tenim els bons, no? I llavors l'eliminació contra el Chelsea igual, clar, un equip que pràcticament no juga. És a dir, allò, per mi és el més inexplicable que he vist mai en el futbol. Aquella eliminatòria, perquè hi ha 2 partits, o un pot ser que passi, però 2, jugant amb 10, que el Barça anava 2-0, és que no, jo ja veia la final també aquell dia amb el Barça, i per això dic que aquest relat que es va generar crec que no ha tornat a passar mai més, i és molt difícil que es pugui tornar a generar, perquè és que realment és tu contra tots, i tu saps, o la gent es creia que el Barça tenia la raó. Sí, i jo crec que en part és perillós, que tornés a generar-se. Sí, crec que perillós. El Manel Vidal va fer un article aquest estiu, crec que va ser, molt bo parlant d'això. No, fa uns mesos, parlant d'això de que ens creiem els bons. O sigui, que nosaltres és això, no? Que ens creiem els bons i tot això, i també per com era el moment també social a Catalunya, no? Que va començar a créixer molt fort l'independentisme, que la política catalana va apostar per un referèndum, i jo crec que era això. Però bueno, avanço també amb un tema que has dit abans, recupero, lo d'Anfield i els ridículs i Roma. Jo crec que per mi la diferència d'Anfield, és que no et volia tallar abans, és que el ridícul de Roma dius, vale, però que perds a Liverpool i a més que t'humillin amb el córner aquell, era com, no pot ser. No pot ser, és impossible, no. Ja em van humillar la setmana... O sigui, l'any passat ja ens van humillar. Clar, jo sobretot pensava en Roma, i de fet les setmanes anteriors a la tornada, amb el 3-0, el meu pare em deia, la jugada de Dembélé que falla, és que ens en recordem. I dic, home, no diguis això, perquè és que és impossible. Vaig dir el mateix.
Que no ens en recordaríem? Que ens en recordaríem. Mare meva, tu i el meu pare esteu... De fet, vaig tuitar-ho. O sigui... Està allà per la història. Sí. Clar, jo, mira, era més innocent, suposo, i pensava, ostres, que no pot ser, perquè, clar, és que acabem de venir... Si no vinguéssim de Roma, potser es podria pensar, però és que al venir de Roma, és que el cop va ser tan dur que jo vaig pensar que els jugadors no ho permetran. És a dir, clar, és que has de marcar un gol. Si marques un gol a Anfield i ets capaç de calmar el partit, a més anaves amb un equip veterà, no és un equip com el d'ara, que són molt més joves, que pots dir, ostres, que no tenen experiència, però és que a mig del camp, Arturo Vidal, Rakitic, Busquets, home, 3 jugadors que jo crec que saben el que és jugar aquests tipus de partits, clar. Messi, Suárez, Coutinho, la defensa, bueno, les famoses imatges de Jordi Alba després mig somicant, no?, al vestuari o plorant. I un Valverde impotent, que se'l veia allà al vestuari, que clar, tampoc sabia què havia de dir, i la sensació era aquesta, d'impotència, és que els jugadors no poden revertir-ho. Era com si també els bons són els altres, en aquell sentit, no? Perquè al final al Liverpool tot els hi sortia bé i sembla que havien de guanyar sí o sí, perquè a més el partit anava amb aquell gol icònic de Messi, que clar, és un dels gols més bèsties que he vist mai al Camp Nou, i un dels millors partits que he vist al Camp Nou que he viscut, que al final no va servir per res. Sí, que això també és una mica, tornem-hi, una mica com el que ens ha passat amb l'independentisme, i una mica jo crec, és que ho relaciono molt amb Catalunya perquè ens han passat coses bastant semblants. Catalunya és bastant perdedora en general, amb tot el carinyo que li tinc jo a Catalunya. Frase superevident la que acabo de dir, però el que vull dir és que les nostres grans victòries són 2 derrotes terribles, que és Anfield, o sigui, el golaç de Messi, després és Anfield, i el dia del PSG, després és Turí, que t'eliminen també i vens de lo més èpic i després perds. Llavors crec que ens defineix bastant els catalans, però bueno. I llavors ja per anar tancant vull recuperar el millor record. Quin és el teu millor record futbolístic? Home, en tinc bastants. Sí que, òbviament, n'hi ha bastants. L'època daurada, no?, del Barça, clar, recordo doncs, el partit, el gol de l'Iniestazo, no?, a Stamford Bridge, que va ser curiós perquè jo aquell partit no el vaig viure. Sí, clar, tots tenim una història aquí, tots tenim una intrahistòria. Jo crec que tots els grans gols és el que... Per tant, això ens agrada en el futbol, tornant al principi, no?, perquè tots els grans gols tenim una història que la podem allargar tant com vulguem perquè ens la sabem de memòria. Jo estava de colònies, era 5è de primària i, clar, les colònies, no? I jo recordo, jo el partit d'anada hi vaig anar al Camp Nou, un 0-0 bastant avorridot, i el de tornada, clar, hi havia problemes per com veure el partit, perquè érem uns quants que volíem saber el resultat, llavors hi havia altres escoles també en aquella casa. I es va generar, clar, no era època de mòbils encara, vull dir, no hi havia tants, algú en tenia, però era molt estrany. Mira, per fer-ho així, l'iPhone tenia un any. Exacte, no hi havia algun mòbil, però clar, hi havia ràdios, no? I hi havia moltes mentides, hi havia moltes fake news allà, perquè jo recordo que un nen deia va marcar Drogba al minut 5, un altre que el Barça va... No sabies què creure, no? I per tant jo estava a punt de matar algú, perquè és que dic, què està passant aquí? I recordo que els professors no eren gaire futbolistes, jo els demanava, però com va el Barça? I no, és que no ho sabem, com pot ser això? A mi casa meva això era... No podia ser, exacte, jo exigia saber el resultat, i al final del partit hi havia gent del Madrid que deia que el Barça estava eliminat, es reien de nosaltres, i jo pensava, ostres, però què ha passat? I un, el sabedor de la veritat, no? Aquell nano li agrairé sempre, tenia mòbil i estava allà a la casa de colònies i hi havia una mica de wifi i ens va ensenyar doncs, el resultat i ens va dir, ostres, 1-1, no sé què, i llavors va ser l'eufòria allà compartida amb nens que tampoc els agrada el futbol, però clar, quan ets nen, doncs qualsevol excusa és bona per fotre una mica el burro i vam passar-nos-ho molt bé. Aquella va ser potser una anècdota molt divertida perquè és al final el Barça sense veure'l i com segueix lligat a tu. Llavors, òbviament, les finals de Champions sempre són inoblidables, no? Tot i que no l'hagis pogut veure en directe, és una espina que tinc, que m'agradaria molt veure una final de Champions en general, però del Barça sobretot si arriba, i llavors ja tirant més cap aquí la nit del PSG. Crec que és una nit d'aquelles que no s'obliden mai al viure-la en directe, perquè clar, és un partit inexplicable, que no té cap mena de sentit. Jo anava pensant allà, recordo llegint Ecos del Balón a l'autobús, anant cap al Camp Nou, què podia fer el Barça per remuntar, no? Jo pensava, ostres, que el meu pare em deia, clar, si al minut 1 expulsen a un jugador seu, o al minut 2, i el Barça marca l'1-0, i recordo que el guió anava molt, molt bé, l'1-0 al minut 4, el 2-0 al minut 42 o 43, la mitja part dius, bueno, queden 2 gols, el PSG estava cagat, vull dir que no... Sabies que era molt difícil, però clar, amb el 3-1, a més et comencen a amenaçar, dius, ja està, això ja està, bueno, s'ha arribat fins aquí, almenys es cau amb cert orgull, i els últims 10 minuts va ser una autèntica bogeria. Jo recordo que el gol de Roberto va ser també a l'altra porteria, abraçant-me amb tothom, amb gent que m'aixecava. El dia següent tenia una exposició a la uni, no podia parlar, estava completament afònic, la samarreta del Barça. Què importa? Què importa, exacte. És com, això és a més el futbol, és què importa el que hi hagi el dia següent. Vull dir que va ser genial. I llavors també del Camp Nou, el 5-0 al Madrid, vaig veure aquell partit i clar, va ser... Me'n recordo que era un dilluns perquè el diumenge havia hagut eleccions a Catalunya. Dilluns, a més, dilluns 29 de novembre de 2010, que el Barça feia anys.
anys, també, perquè el Barça és del 29 de novembre del 1899. Durant molts anys va ser la meva contrasenya de Facebook, la data, vull dir. Perquè... Molt d'ojo, Molt d'ojo. Molt d'ojo, sí, ara espero que l'hagi canviat, perquè si no ja se'ns ha liat. I sí, recordo aquell partit, clar, més amb molta pluja, el Madrid que venia millor que el Barça, va començar més bé i clar, vull dir, Mourinho salt del banquillo, tots els crits, va ser una nit especial i jo recordo que el dia següent estava eufòric, vull dir que un dilluns, que et fa feliç un dilluns, que això és estrany. Sí, la veritat que jo crec que allà és quan ens vam consagrar com els bons. Exacte, sí. Però bueno, per acabar, diré que jo crec que és curiós perquè hi haurà una generació sencera, com li ha passat als nostres avis, als nostres pares, però que guardarem tots els mateixos records i el guapo és que crec que tindrem una mà de records bons i dolents, malsons bons i dolents, però tindrem una bona massa de records que explicarem als nostres nets, el que sigui. Però bueno, dit això, Albert, moltes gràcies pel teu temps. Espero que exposant a la gent la teva passió pel futbol t'ho hagis passat bé, sí, no? Sí. Molt bé, i a més t'haig de dir que llàstima que els que no els agrada el futbol, perquè aquests records que diem els hauran de trobar en un altre lloc i et dic que el futbol és el millor lloc per trobar-los. No, i jo també el que crec és que a veure, els grans partits porten això, a que gent que potser no agradi, com ho vius coralment, aquell que convides, bueno, avui hi ha partit important, bueno, vine. Jo crec que el que ve el dia gran i passa bé, segur que el pròxim dia gran hi torna, no? Doncs llavors, encoratjar aquí que la gent s'aficioni als grans partits, ni que sigui, els que no els agrada el futbol, perquè jo crec que s'ho passarà molt bé, però bueno, per mi ha estat un autèntic plaer tenir-te, tio. I així que, bueno, és hora de posar punt i final a aquest primer Per què futbol. Ara és el vostre moment de respondre a les 4 preguntes principals que li hem fet a l'Albert, i si ens ho voleu, podeu comentar-nos-ho a arroba Per què futbol a Twitter, a Instagram, ens podeu trobar també a YouTube, així com a iVoox, Spotify, Apple Podcast, i també, important això, a les xarxes del Diari de Barcelona. Gràcies a l'Albert per venir, gràcies també al Joel Lluís, el nostre tècnic d'avui, i sobretot gràcies a tu per escoltar-nos. Estimeu les vostres passions i ens veiem ben aviat. Adeu! To compromise when I see through your eyes. It's just a common view. I guess it's lost on you.